Els hem netejat ara mateix. Quin dia és avui? 25 o 26 de gener? No ho sé. 26 de gener del 2025. Hem netejat els coloms. Aquestes parelletes estan aquí criant. Han començat ara a criar. Aigua neta i menjar. No es veu bé o què? A veure, aquí. Aquesta família, que té el pitxonet, el colomí aquest, em va arribar de l'Umbrades l'any passat, 730 quilòmetres fins a casa. Molt maca, tranquil·la i poderosa. Colomins. Aquests no han ficat encara, són molt grans, ja veurem. Ja criaran. No he netejat les llaves aquestes, però ja ho faré. Estan bastant netes. Aquí tenim el departament de les femelles, que potser hi ha algun mascle, segur. Ja el trauré. Quan l'identifiqui el trauré. Volen molt bé les femelles. Veu, les hem netejat, he canviat l'aigua. Hem de netejar cada dia un cop mínim. Si puc, ho faig 2 vegades al dia. Ben netes. Estan sanes. Tenen ganes de volar. Les traurem a la tarda. Mirarem de mantindre l'horari en la mida en què puguem, perquè la feina i la família sempre manen. I aquí tenim els mascles. Sempre s'estan barallant entre ells, pel puesto. Estan sans, veus? Estan saludables. A la tarda volaran. Ahir no vaig poder volar perquè la feina no em va deixar, però abans d'ahir els volo sempre uns 3/4 d'hora. Bueno, portaven 1 hora i no volien baixar. Això és un bon senyal. Però no ens hem de passar d'entrenament abans que comencin les curses. Si no arribaran massa cansats. Han d'estar sants i saludables, ja està. Apa, fins un altre dia.